la vida molt dramàtica, la comèdia em serveix de teràpia. Molt bé. Perquè sí. O per què no? Per què no? Les hem repescat perquè, a veure, el Non Solum, que és una obra que vam... Les dues obres les hem escrit amb el Jorge Picó. Jorge Picó i jo escrivim junts teatre, i la primera que vam escriure junts va ser Non Solum, on actuo jo sol, i va ser una obra que té més bona premsa, va funcionar molt bé aquí al país, i ens l'han demanat molts cops. I ara, com que ja feia molts anys això, i tenim l'altra obra, la 3040 Livingston, que està girant per França i això, per nosaltres era molt bonic poder venir a la capital i, a més, ensenyant les dues obres que hem fet fins ara. Sí, nosaltres pensem que és una cosa que té molt a veure amb els temps d'ara, que és aquesta idea de plantejar-se, o sigui, fa 60 anys o 100 o 50, tu eres el que era ta mare i ta mare el que era tu àvia, i les coses, el plantejar tenir una vida diferent era per uns escollits, per molt poca gent que s'anava a Amèrica o que ha fet, no? Però en canvi ara jo penso que pensem que és una cosa molt d'avui, el fet de posar-se en qüestió, de dir qui sóc realment, estic fent realment, i si em vaig a viure a Austràlia. Penso que estem perpètuament insatisfets del que ens passa i sempre tenim aquesta cosa dins, aquest rau-rau, de dir-nos, hosti, i si canvies, i si fes una altra cosa, potser, saps? Però que és interessant, és un punt de vista una mica que ens fragilitza, però que ens fa créixer també, penso. Sí, és a dir, hi ha improvisació. Hi ha improvisació i al mateix temps està tot escrit, és a dir, està escrit a través d'improvisacions. Jo sempre tinc la impressió que nosaltres, quan actuem, sempre estem d'alguna manera improvisant. Vull dir, si el text diu que entra per la porta darrere, se senta aquí i diu hola, bon dia, segur ho faig 10 vegades i les 10 vegades em surt diferent. O més content, o més d'això, o més ràpid, o més a poc, veus que el mateix bon dia pot obrir portes cap a molts llocs diferents i això és el que a nosaltres ens fascina. El que més m'agrada, doncs que disfressar de lleugeresa és una feina molt profunda. Perquè és una feina que jugant, una cosa tan lleugera com jugar. Jugar a fer personatges, a fer de caputxeta, a fer de llop, a fer de lo que sigui. Acaba rascant coses de tu, dels altres, de la condició humana, que igual no estan a la superfície. I el fet de posar-te en la pell d'un altre, d'algú amb qui no estàs d'acord a vegades, posar-te al lloc de l'altre, això trobo que és un exercici que té una certa profunditat. Convèncer que podia ser actor vaig trigar bastant, vull dir, ja portava bastants anys treballant. Vull dir que jo portava bastants anys treballant i per tant encara em pensava que algun dia m'enxamparien. Que un dia em dirien, no, escolta'm, va, surti d'aquí. Els actors, els de veritat. Sempre tenia una mica la sensació de ser un farsant. I amb el temps m'he adonat que precisament es tracta d'això, no? De ser un farsant. Però no, jo quan vaig repetir 3 cops Tercer de BUP, va haver un dia que em vaig decidir fer teatre, però sempre vaig pensar que duraria 3 mesos. O que duraria un any, però que acabaria deixant i dedicant-me a alguna cosa en què em pogués guanyar la vida, no? Però no sé com ha anat exactament, que la cosa encara continua. Jo torno d'aquí perquè de fet no me n'he anat mai. Jo vaig allà a fer una escola, a l'escola del mestre Lecoq a París, amb una escola molt cara, me la vaig pagar jo de la butxaca, i se m'ha acabat la pasta i vaig acabar a l'escola, xim-pum, i vaig tornar a Vilanova, perquè no contemplava una altra possibilitat. Tampoc no feia què fotia jo sol a París, també, almenys aquí a Vilanova coneixia gent, em podien deixar una sala de teatre per assajar, em sentia més capaç de fer coses aquí. No ho sé, no m'ho plantejo, la veritat és que potser que sí, però no en soc conscient. Ningú m'ha dit, t'hagués trucat, però com que vaig veure que et posicionaves amb això i a mi no m'agrada, llavors no et trucaré. No m'ha passat, no ho sé, igual no m'han trucat, per alguna cosa, no ho sé, però jo tampoc tinc la sensació. Jo penso que al final, penso que és al revés, jo penso que al final, bueno, depèn de com et posicionis i amb qui et posicionis, no ho sé, però jo penso que al final posicionar-se, i més avui en dia, cada cop està més clar que ens hem de posicionar tots, no?
comunicar amb la gent. No puc. Per què has de comunicar? Tio, calla la boca! Vull dir, jo ara tinc problemes de veu, faig el teatre, acabo el teatre, m'hauria de callar i anar-me a dormir, no puc. És una debilitat i al mateix temps és una passió que tinc. Vull dir, això a la gent, a les noies, però als nois, em refereixo a la gent, no és una cosa només de ligoteo, que, bueno, també és una cosa molt interessant, però, saps? Vull dir, aquesta cosa d'acostar-me a la gent, amb el tet a tet, o sigui, no puc evitar acostar-me a la gent. No sóc gens cinèfil, depèn de comparat amb qui. És a dir, depèn. Vull dir, jo, al meu poble, els meus amics que no són gaire cinèfils, però jo sóc bastant més cinèfil que ells, però jo estic envoltat amb això del cinema de directors, actors, actrius, maquinistes, fotògrafs, càmeres, tal, que són super, mega cinèfils tots de tot. I clar, jo sóc poc cinèfil. M'agrada el cinema, però hi vaig molt menys del que m'agradaria. L'última... Vaya desastre. L'última pel·li em sembla que va ser La La Land. La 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 la. I left him at a Greyhound station west of